Mira, d'alguna manera Esquerra Republicana va crear un comitè electoral local i el primer que hem de fer és buscar la gent adequada per configurar una llista que ens vagi molt bé i que la gent agradi. Aquesta és una mica la primera tasca, és tirar endavant aquesta comissió, cercar gent que pugui ajudar, gent que pugui enfocar els temes com Déu mana, i a veure si sortim reeixits d'aquest fet. No, no canvis, en principi el programa i l'Esquerra Republicana i de Catalunya, els tres pilars evidentment són els que són, i això és el que ens ha d'enfocar el nostre treball també a Cardedeu, perquè és evident que el que traslluirem, el que volem a Cardedeu també pel nostre país. En quant a la gent, no sabem, està molt embrionari, la veritat és que està molt embrionari. També és una de les tasques que tenim programades, perquè vam començar un treball intern i orgànic per conèixer i per enfocar bé els problemes i per d'alguna manera tenir una vista llargplacista, i una de les coses que farem serà fer trobades amb gent de diferents sectors, per treballar el programa i per intentar canviar-ho una mica tot també.